Hola, sóc el Tom Cortés de Sucal Barcelona i avui farem un biquini de pesto vegà amb pa de pagès català de la IGP. Tenim aquí els pagesos de mig quilo i per fer el pesto vegà tenim una mica d'alfàbrega fresca i ficarem també una mica de ruca, els pinyons del país, una mica de sal, tomàquet, tenim també un formatge vegà boníssim i oli d'oliva verge extra. Doncs el primer que farem serà passar per la Turmix, l'alfàbrega, amb una mica d'oli, els pinyons i una mica de sal també, al punt justet. Anem a fer uns talls de pa de pagès català de la IGP. La IGP de pa de pagès català ens permet ficar una mica de farina de sègol i això és el que li dona aquest color que no és blanc del tot. Farem una altra llesca i aquí ficarem una mica del nostre pesto, remenem bé, va carregadet de pinyons. Posarem una mica de formatge i tomàquet. Acabem amb unes fulles de ruca, tanquem i anem a la planxa. A mi m'agrada tirar una mica d'oli, un parell de minutets per cada costat. Ja tenim el nostre biquini vegà, espero que us agradi.